CBT 71, Cornellà 66, atena victòria consecutiva del conjunt de Berni Álvarez, que segueix líder en solitari de la Lliga EVA, amb 12 victòries i només dues derrotes. És la primera jornada de la segona volta i no era fàcil pel bon nivell del rival, que per cert guanya més com a visitant que no pas com a local, i perquè, per exemple, aquest home que veia, en Ferran Torres, va arrossegar molèsties al llarg de la setmana, perquè Dani Tugores va ser baixa per lesió i perquè David Fernández gairebé no va poder treballar per incompatibilitats laborals, per obligacions laborals a l'empresa Messer. Partit difícil, 25-14, 9-16, 15-14, 22-22. En cap moment el CBT va poder lligar del tot el partit fins a les acaballes. 16 punts del mateix Ferran Torres, igual que David Fernández. 29 de valoració de David Fernández, gràcies també als 7 rebots i a les 5 assistències aconseguides. Ferran Torres va signar també 10 rebots en total. Un CBT que, com dèiem, segueix líder en solitari i que encararà bé, almenys pel que fa a la taula, el derbi de diumenge a la pista del Salou. 8 del vespre, Salou-CBT. A partir d'aquí caldrà veure com arriba Dani Tugores, si pot tenir l'alta i com arriben la resta de tocats. Mentrestant, de moment, no hi haurà fitxatge, no hi haurà relleu per Pape Mbaye, que ha marxat a la Lliga de Tunísia.